La senyora Dolors Peiró és la directora de la nostra escola. Quants anys fa que ets directora d'aquesta escola? Fa uns 18 anys, aproximadament. 18 anys i penso són 19 cursos. Són molts, eh que sí? Més dels anys que teniu vosaltres, Què? Quantes mestres hi ha en aquesta escola? Entre totes som 46. 46. Tu pensaves que serien així, tantes? No? Què haguessis dit tu? Quantes hauries dit? 30. 30, doncs mira, 46. Quina feina fa una directora? Molt variada, mira, veure els pares i les mares dels nens que estan a l'escola per explicar-los coses que a vegades potser no saben o que no entenen. També treballar amb els mestres en les coses que s'han decidit de fer dintre de l'escola, escoltar els mestres i parlar amb ells, i procurar que l'escola tingui totes les coses que necessita en el seu moment, procurar-ho. Bàsicament és això. Li agrada aquesta feina? M'agrada molt aquesta feina, sí. Què va triar ofici de mestre? Perquè m'agraden molt els nens, m'agrada molt veure com aprenen les coses i el contents que estan d'aprendre-les. Si no fos mestre, què faria? És una mica difícil de dir, ara, en aquests moments. Però potser m'hauria agradat també a ser infermera. Té moltes reunions cada setmana. Home, hi ha setmanes que n'hi ha moltes, i hi ha setmanes que no n'hi ha tantes. Qui li dona més de problemes? Els alumnes, els pares, o els mares o els mestres? Home, problemes sempre n'hi ha a tot arreu. Segur que vosaltres també us en posen a matemàtiques, que sí? I els exercicis de llengua també deuen ser problemes, però com que entra dintre de la nostra feina, els fem, perquè ens agrada resoldre'ls, no? Que estem contents quan es resolen els problemes? Què passa si algun alumne fa malbé un mobiliari de l'escola? Depèn si ho ha fet expressament o ho ha fet sense voler. Si ho ha fet sense voler, li sap molt greu amb ell mateix i llavors en parlem de com ha anat i entre tots mirem d'arreglar-ho. Ara, si ho ha fet expressament, també li fem explicar com és que ho ha fet expressament i, lògicament, ha de mirar de reparar-lo. I llavors també avisem els pares perquè ho sàpiguen que ha fet allò, aquella nena o aquell nen. Quan no és a la feina, quines aficions té? M'agrada molt escoltar música, llegir, anar al cinema, fer gimnàstica. I és l'única cosa que puc fer. Bé, ja Déu-n'hi-do, no? Sí, no? Quins oficis feia el seu pare i la seva mare? A la meva mare li hauria agradat treballar, però en aquella època les senyores estaven a casa cuidant els nens. I la meva mare no va fer un ofici especial, a part de ser mare, que aquell és un ofici bastant difícil. I el meu pare dibuixava cases i feien cases, per anar a viure la gent. Gràcies, Dolors, per haver vingut a la nostra classe a contestar les nostres preguntes. Moltes gràcies.